És un clàssic del teatre català i del principi del gènere musical aquí. El teatre, les escenes que es fan, a part de ser independents, ser fragments, etc., són molt bones perquè és una extracció de vinyetes de còmics del Gerard Lossier i de Goy de Gom va fer per mi una meravella, va fer una meravella. I aleshores les músiques que va composar, les cançons que va compondre en Joan Vives, la veritat és que són precioses, estan super ben travades, són rodonetes. I això que jo tenia el meu respecte perquè pensava, hòstia, això és una mica... Ho tinc molt al cap, però pot estar bastant antiquat, no? I no. Té el seu punt de vigència, encara avui dia, i ja pel que fa de contingut i fins i tot musicalment. O sigui, és que són unes composicions molt ben fetes. O sigui, poder ballar bé és una mica com el text. T'has d'aprendre tan bé la coreografia que te la puguis oblidar, igual que el text, per poder interpretar. Vull dir que és un repte, però ens ho passem molt bé. Jo el que voldria dir és que vingueu a veure Gloops, que queden molt poques entrades, i que si us ho passeu tan bé com nosaltres, l'objectiu ja l'haurem complert. Pas que això nostre sigui vocacional. No tenim cap mena de pretensió cultural.